compromesos amb el Làbora, compromeses amb aquesta manera de treballar en xarxa i en equip, amb les entitats socials i les administracions, i sobretot demanar-vos, diguéssim, el compromís d'empreses i totes les entitats socials i, evidentment, del conjunt dels serveis municipals, el compromís per la inserció laboral i l'acompanyament de les persones vulnerables a la nostra ciutat.